Verd, verd, mangiare més verd. Pèsols, bledes, rúcula, cogombra, mongetes, albergínia, carbassó, escaroles, cebes i el medí. D'acord, i ara ve el més fort. Una nit vaig enxampar-lo, que es colava el meu hort. A robar-m'ho tot, cada brot. Pis, plocorros, pep, pedretes, pesos, aferraves i m'arranca tot el rap i la montot i li se'n va. Per poc que no pot fer, no hi ha d'esclau. Martit en un mussol, en una serp, en un gripau.